La ciutat de Balaguer podrà gaudir d'una Diada Nacional de Catalunya centrada en la cultura. Tal com s'ha fet els darrers anys, la nit del 10 de setembre se celebrarà l'acte institucional a l'Església de Santa Maria i, com a novetat, enguany se centrarà en homenatjar el centenari dels naixements de tres escriptors històrics com Joan Fuster, Gabriel Ferrater i Guillem Viladot. Com cada any el dia 10 al vespre aquí a Santa Maria el que farem és l'acte conjunt amb el Consell Comarcal i sempre hi ha una part, evidentment, que és de reivindicació nacional, com no pot ser d'altra manera un 11 de setembre, però sempre hi volem donar un vessant cultural, perquè al cap i a la fi entenem que la gran importància que tenim com a país és justament la força que té la nostra cultura. L'acte comptarà amb diferents actuacions centrades amb els tres homenatjats a càrrec de diferents entitats culturals de la ciutat com l'Orfeó Balaguerí, l'Escola de Dansa La Xemeneia, l'Escola Municipal de Música i la companyia de teatre Crisi Perpètua. A nivell artístic, el que es veurà, com cada any, l'Orfeó Balaguerí, que amb l'aixada de la Senyera faran el cant de la Senyera i al final de l'acte el cant dels segadors. A més, hi haurà la Xemeneia Espai de Dansa, amb la temàtica del Gabriel Ferrater, amb un poema que es diu Cambra a la tardor. També hi haurà, per part de l'Escola de Música de Balaguer, l'Esterriana, una sardana per a guitarra, que ja es va estrenar a la nit de la cultura i que ho relacionem amb una poesia visual del Guillem Viladot. I a més també hi haurà una lectura d'aforismes del Joan Fuster i així i posem en valor aquests tres personatges, el Joan Fuster, el Gabriel Ferrater i el Guillem Viladot. Pel que fa al dia 11 s'ha organitzat una ballada de sardanes a la plaça Mercadà a càrrec de la Cobla 11 de setembre i amb la col·laboració de l'Associació Balaguer, capital de la sardana.